Cada cop més, els municipis garrotxins treballen per millorar la seva circulació interna. Hi ha diversos consistoris que en aquests moments fan esforços per adequar la senyalització dels pobles i millorar la seva seguretat viària. Així ho confirmen els Mossos d'Esquadra. Durant l'últim any, els ajuntaments sí que han mostrat un interès, diguéssim, més interès en reordenar i posar una mica d'ordre a tot allò que té a veure amb els aparcaments i la circulació dins els seus municipis. Benvinguts a les notícies. Un exemple és Sant Jaume de Llierca, que ha rebut durant els últims mesos 30 esmenes dels mateixos veïns al pla d'ordenació per regular la circulació del poble, un municipi que fins ara no tenia cap senyal de trànsit i que els instal·larà a partir de la tardor. Avui també és notícia que ja han començat les obres d'esponjament de la part posterior de l'edifici de l'Ajuntament de Besalú. En aquest indret s'hi està fent una plaça que permetrà connectar diversos equipaments públics. També permetrà l'accés per darrere a la Casa de la Vila i facilitarà la rehabilitació de la façana posterior de l'edifici consistorial. El jutjat de primera instància número 2 d'Olot ha anul·lat el procés d'un desnonament perquè el banc propietari de l'habitatge havia venut el crèdit a un fons en un procés anomenat titulització. Així, l'entitat bancària ja no podia reclamar el crèdit ni que s'executés el desnonament. És la primera vegada que es dicta una jurisprudència semblant a tota la demarcació de Girona. En esports, la Unió Esportiva Olot va guanyar el Bosc de Tosca per 2-0 en un partit on els de Ramon Maria Calderer van haver de treballar més del compte per endur-se el triomf. Els centrals Escudero i Benús van fer els gols dels olotins a la segona part. Els consistoris garrotxins avancen en l'eliminació d'una de les mancances històriques dels pobles, la senyalització per regular el seu trànsit intern. Així ho confirmen els Mossos d'Esquadra, que col·laboren amb els governs locals per millorar la seguretat viària dels municipis. Per exemple, Sant Jaume de Llierca ja es troba a punt de posar els senyals i les marques després de rebre una trentena d'esmenes dels veïns a la proposta presentada. Sant Jaume de Llierca va iniciar a la primavera un procés participatiu per solucionar un dels problemes del poble, la manca de senyalització que regulés el trànsit dels carrers. Primer va presentar la proposta als veïns per tal que aquests opinessin sobre la reforma abans d'aplicar-la a finals d'any. Els plans de l'Ajuntament són iniciar les obres a la tardor, amb un cost aproximat de 20.000 euros, tenint en compte les esmenes que han aportat els mateixos veïns de Sant Jaume. Hi ha hagut unes 30 esmenes o propostes, i això pensem que és positiu i està molt bé. Moltes d'elles les tindrem en compte al moment de dissenyar el projecte final de senyalització, perquè entenem que són molt bones propostes. A més, els veïns són qui en saben i qui tenen el costum i que saben circular el poble. Un altre dels pobles que també està treballant per millorar la seguretat viària és Castellfollit de la Roca. Fa dos mesos van fer diverses intervencions a la zona escolar, amb la instal·lació de passos elevats i senyals de trànsit per reduir la velocitat dels vehicles. També van regular alguns aparcaments, com per exemple impedint que els cotxes bloquegessin l'entrada al nucli antic. Eren els dos punts, diguéssim, que volíem controlar una mica, perquè els veïns no tinguessin tantes molèsties a l'hora d'entrar a sortir sobretot del barri vell i que la mainada quan va a l'escola estigui tot ben senyalitzat i que hi hagi una mica més d'ordre, sobretot a les hores d'entrada i les hores de sortida de la mainada. Sant Jaume, Castellfollit, Les Preses, Tortellà o Besalú són exemples dels municipis garrotxins que estan regulant el seu trànsit intern. Segons els Mossos d'Esquadra, en aquesta darrera legislatura, els pobles s'estan posant al dia amb aquesta problemàtica. Això sí que hem notat que aquests últims mesos els ajuntaments sí que s'han posat a reordenar d'una manera intensa el que és la seva circulació i senyalització dins el municipi. Tinguem en compte que fins fa un parell de mesos a Castellfollit no hi havia un sol estop en tot el poble. Al poble no hi havia senyals, no hi havia ni senyalització ni horitzontal, és a dir, no hi havia cap senyal d'estop ni senyalització horitzontal, és a dir, cap marca al terra. La regulació interna també permet als pobles actualitzar els seus convenis amb els Mossos d'Esquadra per fer complir la normativa i millorar la seguretat viària municipal. Parlem ara d'obres, però en un altre poble garrotxí. Besalú ha iniciat
les obres d'esponjament de la part posterior de l'edifici de l'Ajuntament. Aquestes connectaran el carrer Major i el carrer Ganganell amb un nou espai públic, una placeta. D'aquesta manera es millorarà la comunicació entre diversos equipaments públics del centre històric de la Vila Comtal. El pla especial del Centre Històric de Besalú de l'any 1986 preveia la construcció d'una plaça situada a la façana posterior de l'edifici de l'Ajuntament. Ara, finalment, aquest nou espai públic serà una realitat. Les obres per condicionar-lo ja s'han posat en marxa i permetran connectar el carrer Major amb el carrer Ganganell, generant així una millor connectivitat entre diversos equipaments públics de Besalú, el Teatre de Cal Tronc i la Casa Can Bo, on hi ha la biblioteca, l'arxiu i una sala d'exposició amb la zona d'emprenedors i la Casa de la Vila. Aconseguim diferents objectius. Primer, crear un espai públic nou al centre històric, que això ja des d'un punt de vista urbanístic sol ser complicat i complex. Per altra banda, donem accessibilitat a tots els equipaments públics que estan situats al mig del centre històric i per altra banda aconseguirem una rehabilitació realment d'una façana posterior que necessita certament una millora i tot i ser una façana posterior ens permetrà una rehabilitació i una millor accessibilitat a l'edifici de l'Ajuntament. L'esponjament, a més de permetre la rehabilitació de la façana posterior de l'Ajuntament, també permetrà crear un nou accés per darrere a l'edifici consistorial i a la nova oficina d'atenció vilatana, que es posarà en marxa en les properes setmanes. Les obres estan pressupostades en 100.000 euros i compten amb la participació de la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya a través del Pla de Barris. Està previst que s'acabin al novembre. Amb aquest nou espai públic, el consistori besaluenc també contempla la possibilitat d'adquirir part de la finca veïna, per si en un futur l'Ajuntament té la necessitat d'ampliar-se. A Olot fa prop de 3 setmanes que van començar les obres del carrer Macarnau. Malgrat que eren necessàries, han deixat tot el carrer inhàbil i això afecta a qui té el negoci, els veïns i els vianants. Tot i ser agost, és una zona transitada i amb activitat econòmica, i qui hi treballa s'ha vist perjudicat. L'Ajuntament d'Olot va triar l'estiu per fer les obres del carrer Macarnau perquè coincideix amb les vacances escolars i com que en aquesta via hi ha una escola, l'activitat hi disminueix notablement durant els mesos de calor. Però malgrat això, els veïns estan molestos pels treballs, així com els vianants que han d'anar fins al Firal, que han de passar per trams sense vorera ni asfalt amb el risc de caure. La Granja El Cacau, un dels establiments que hi ha a la zona, també s'ha vist notablement afectat. Amb paciència i, bueno, sobretot, el que més mal ens va fer és que ens vam enterar 2 dies abans i nosaltres ja havíem demanat més ampliació de terrasses sense pensar que les obres durarien tant, no sabíem la durada, sabíem que s'havien de fer però no sabíem la durada. I llavors ens va sorprendre que fos un mes i mig la durada i tot l'estiu pràcticament, no? Que és realment quan la terrassa ha de treballar. No hi ha tanta gent a la terrassa, aleshores que les obres estan a tope, no? Treballant. No és còmode estar fora, i no sé, bueno, que tot, encara hem de parlar amb l'Ajuntament, hem demanat una cita i estem pendents de parlar amb la regidora, aviam què ens explica i què podem fer, però afectats estem molt. L'escultora Rosa Serra, que hi té l'estudi, també ha vist modificat el seu dia a dia i té dificultats importants per treballar amb la calma i concentració que requereix el seu ofici. És que molts dies no puc dibuixar, vull dir, vaig a dalt i a la mà ni puc fer coses delicades de retocar una escultura de guix petita. La casa és una casa del 1700 i no és, no diguem que no és una antiguitat, però és una casa vella i tot trontollava i de tal manera que l'altre dia estàvem aquí amb una senyora, aquí al matí, i ella es va espantar molt. I jo també, perquè tot però semblava que havia de baixar la casa. Malgrat això, tant ella com la resta dels afectats ho viuen amb resignació i pensant que la zona quedarà molt millorada, ja que també consideren que feia falta una reforma. I si després això és una millora per molta gent, doncs, bueno, doncs ja diguem que és per bon ús, però clar, el moment que tu passes, passa i de vegades clar, aquesta pobra gent tampoc té, els treballadors no tenen cap culpa. La millora del carrer era necessària i s'han de fer les obres, entenc que a l'estiu, però bueno, sempre a tothom li agrada estar tranquil i no tenir sorolls a casa. Encara queda pràcticament tot el mes per davant,
però sí, funciona a bon ritme, ara ja estan posant tots els, estan preparant ja per fer les voreres i tota la previsió està amb la previsió inicial. Ens feien una mica de por per la seva magnitud que tinguessin problemes amb els plaços d'acabament, doncs estan anant al ritme previst. S'espera que a finals d'aquest mes tota la zona estigui habilitada correctament i la gent i els vehicles hi puguin tornar a transitar amb normalitat. I sense marxar de la mateixa zona, avui els paletes ja han deixat enllestit i tapat el forat que s'havia fet al sostre del passatge del cinema Colón. El jutjat de primera instància número 2 d'Olot ha anul·lat un desnonament perquè el banc havia venut el crèdit de l'habitatge a un fons, un procés que s'anomena titulització. Per tant, l'entitat bancària no tenia dret a reclamar el pagament perquè havia titulitzat el crèdit i, per tant, es considera que ja no n'és creditora. Ja s'havia generat jurisprudència semblant arreu de l'Estat espanyol, però és la primera vegada que passa en una entitat bancària de la demarcació de Girona. La interlocutòria l'ha difós la PA de Girona Sal, que ha reclamat que a partir d'ara els jutges actuïn d'ofici quan els arribi una execució i que anul·lin el procés de desnonament si la hipoteca està titularitzada. Fins aquí la primera part de l'informatiu d'avui, però encara tenim més informacions. L'actriu olotina Paula Arbós protagonitza l'audiovisual de La llegenda de Sant Jordi, que es pot veure a la Casa Terrades de Barcelona. Aquest edifici de Puig i Cadafalch, més conegut com la Casa de les Punxes, es va obrir al públic la setmana passada amb aquesta llegenda com a eix principal de la visita. A la tornada sabrem com ha estat l'experiència de l'olotina en aquest audiovisual. I també descobrirem un nou èxit del grup garrotxí Tortellinis. Immersos en la gira de presentació del seu nou treball, han tingut temps per participar i guanyar un concurs. Sabrem quin és en uns minuts. Fins ara. La Unió Esportiva Olot va guanyar el Bosc de Tosca per 2-0. Els locals van posar moltes dificultats a l'equip de Ramon Maria Calderer, que va haver de treballar i esforçar-se més del que s'esperava per endur-se la victòria. Els autors dels gols van ser els centrals Escudero i Benús, tots dos a la segona meitat. La Unió Esportiva Olot es va plantar sobre el terreny de joc del Bosc de Tosca amb un ex-groc a l'11 titular, Sergi Amargant. D'altra banda, el conjunt local també va posar d'inici l'exporter olotí, Aleix Prunés, que va quallar una magnífica actuació, com la resta dels seus companys. I és que durant la primera part, els de Ramon Calderer no van estar encertats per arribar amb claredat al marc contrari, malgrat la diferència de categoria entre els dos equips. Tot i això, Uri Santos va enviar una oportunitat per sobre el travesser quan ho tenia tot de cara per fer el gol. Però el Bosc de Tosca va fer una primera part de mèrit, traient totes les pilotes en curt, en la sortida de pilota, des del darrere, esquivant la pressió dels olotins. Ja a la segona part, l'Olot va jugar a un ritme més intens i l'esforç va començar a passar factura als locals. Les ocasions es succeïen i al final va passar el que tothom preveia. Primer Escudero al minut 61 i després Benús al 81 van fer els gols dels olotins, que van resoldre el partit gràcies a l'estratègia i a les bones rematades dels seus centrals. Molt content pel treball que hem fet i tal, tenim molt clar que un rival doncs, com un esportiu Olot ens exigiria molt, ens faria treballar molt, ens faria córrer molt i ens dificultaria molt les coses, però la veritat és que ens n'hem sortit bastant bé. Hem tingut possessions altes de pilota, hem tret la pilota bé, hem generat alguna ocasió, alguna proximitat, i la veritat és que molt content del treball que han fet els nanos, la veritat és que sí. La pressió a camp contrari, la primera part, sincerament, ens ha sortit bastant malament, perquè també l'atreviment de l'equip contrari que ho ha fet, i felicitar-lo, per cert, que ho ha fet molt bé, tenint en compte doncs, la diferència de categoria. Ens ha costat una mica, després a la segona part ho hem intentat rectificar, i bé, valorar els gols d'estratègia, que també amb aquesta competició doncs, també compten, i molt, però bueno, hem de seguir millorant, evidentment. Aquest va ser el penúltim amistós de l'Olot abans d'iniciar la Lliga de Tercera Divisió. El proper partit serà dissabte contra l'Espanyol B a l'Estadi Municipal en el marc del Trofeu Sant Aniol a les 7 de la tarda. El grup garrotxí Tortellinis ha guanyat el concurs de música Joan Traiter de Figueres.
A més de la dotació econòmica, el premi els permetrà gaudir d'unes sessions de gravació a Musicland Studios d'Avinyonet de Puigventós a l'Alt Empordà. Aquest premi arriba quan la formació està immersa en la gira de presentació del seu darrer disc. El guanyador del Premi Musical Joan Traité de Figueres és un grup garrotxí, els Tortellinis. El concurs, que recorda la figura de l'empordanès Joan Traité, busca promocionar grups musicals novells. Enguany, els Tortellinis van participar-hi per primera vegada i es van disputar el premi amb les formacions La Bàmbula, Érase, Guillem Camós and the Crips i Amics. Amb la seva victòria, els joves tortellanencs, més enllà de la dotació econòmica, podran gaudir d'unes sessions d'enregistrament de la seva música a Musicland Studios d'Avinyonet de Puigventós. Molt i molt contents. Primer perquè això que he dit, que els premis estan molt bé, hem guanyat una gravació als estudis de Musicland, els estudis de gravació que hi ha aquí a l'Alt Empordà i que estan molt bé, són segurament dels millors, i només per això ja val la pena, a part de també el premi econòmic. Aquest premi ha arribat mentre els garrotxins es troben de gira de presentació del seu darrer treball, En un racó del món, un disc i una gira que els està donant moltes satisfaccions. Estem presentant el nostre disc a tots els pobles que podem i la gent està, la rebuda està sent molt bona, la gent canta les nostres cançons, les balla, tot, és tot el que volíem, molt contents. Tortellà, en el marc de la festa major del municipi, tocaran a la plaça del Mercat a 11:45 de la nit. Una mica de fortuna, volarem fins a la lluna, reviurem aquelles nits de cançons fora del mar, ballarem sobre les sorres, parem el temps una estona perquè amb tu mai es fa tard. I a poc a poc l'actriu olotina Paula Arbós es va fent un lloc en el món de la interpretació. El darrer audiovisual fet públic en el que ha participat és la reproducció de la llegenda de Sant Jordi, que es pot veure a la Casa de les Punxes de Barcelona. Després de més de 100 anys, tancava al públic la Casa Terrades de Barcelona, més coneguda com la Casa de les Punxes de l'arquitecte modernista Josep Puig i Cadafalch, va obrir les seves portes la setmana passada. Ho ha fet molt centrada en la llegenda de Sant Jordi, amb un audiovisual que explica la versió anglesa d'aquesta història, en què Sant Jordi i la princesa s'acaben casant. La princesa d'aquesta producció és l'actriu olotina Paula Arbós, que a poc es va fent un lloc en el món de la interpretació. És una gran experiència, vam passar molt, molt bé, l'equip supermaco, molt professional, a més al ser 3 dies també doncs pots fer una mica més de pinya i agafes més confiança, tant amb els actors, figurants que van venir el dia que vam gravar el casament aquí a la Fageda i tot, com amb l'equip tècnic, producció, direcció. La veritat és que és un rodatge molt fàcil en aquest sentit. Jo ho vaig passar pipa amb els vestuaris així d'època, tot molt, molt divertit. Van ser 3 dies de rodatge en 3 indrets diferents, un a Plató, un altre al Tarragonès on es va gravar la seqüència de la Cova del Drac i un tercer dia de rodatge a la Garrotxa. La Fageda d'en Jordà és l'escenari idíl·lic d'aquest audiovisual pel casament de Sant Jordi i la princesa. La Fageda no havia gravat res d'audiovisuals ni d'això, i quan m'ho van dir, que em van passar la citació dels dies, llocs de rodatges, etc., i vaig veure que deia la filla d'en Jordà, i en sèrio, vaig estar supercontenta, em va fer molta il·lusió. Vam parlar en un lloc preciós, en uns jardins allà al mig de la Fageda, una propietat privada, un lloc tancat, però ben bé al vell mig. I no, va ser molt xulo, perquè, no sé, molt diferent, perquè m'hi sentia com a casa, en part, no era un entorn que per mi supercòmode i superfamiliar, i va ser molt màgic, molt xulo, a més pel casament i tot, realment idíl·lic. I ara tinc moltes ganes de veure el resultat, per també fer una mica d'autocrítica, veure com ha quedat, allò que tu t'imagines, no?, de com quedarà i veure el resultat final. Per veure el resultat final, els garrotxins s'han de desplaçar a Barcelona i visitar la Casa de les Punxes. L'audiovisual es pot veure al final del recorregut en la planta noble d'aquest edifici. La situació meteorològica pels propers dies es presenta molt estable a tota la comarca. Cel variable amb alguns núvols alts que no deixaran precipitacions. Les temperatures mínimes continuaran fresques però amb tendència a l'alça, mentre que les màximes també aniran pujant de manera progressiva. L'estabilitat es preveu que s'allargui fins a mitjans de la setmana que ve. Tota la informació relativa a la situació meteorològica els amplia en uns minuts el nostre home del temps, Roger Soler. Això serà després de repassar les notícies més destacades d'avui.
Els consistoris garrotxins avancen en l'eliminació d'una de les mancances històriques dels pobles, la senyalització per regular el seu trànsit intern. Així ho confirmen els Mossos d'Esquadra, que col·laboren amb els governs locals per millorar la seguretat viària dels municipis. Ja s'han començat les obres d'esponjament de la part posterior de l'edifici de l'Ajuntament de Besalú. En aquest indret s'hi està fent una plaça que permetrà connectar diversos equipaments públics. També permetrà l'accés per darrere a la Casa de la Vila i facilitarà la rehabilitació de la façana posterior de l'edifici consistorial. El jutjat de primera instància número 2 d'Olot ha anul·lat el procés d'un desnonament perquè el banc propietari de l'habitatge n'havia venut el crèdit a un fons en un procés anomenat titulització. Així, l'entitat bancària ja no tenia dret a reclamar el crèdit. I és per això que s'ha anul·lat l'execució del desnonament. És la primera vegada que es dicta una jurisprudència semblant a tota la demarcació de Girona. La Unió Esportiva Olot va guanyar el Bosc de Tosca per 0-2 en un partit on els de Ramon Calderer van haver de treballar més del compte per endur-se el triomf. Els centrals Escudero i Banús van fer els gols dels olotins a la segona meitat. Això és tot per avui. Ja saben que a les xarxes socials i a la pàgina web d'Olot Televisió poden mantenir-se al dia de l'actualitat garrotxina. En aquestes mateixes plataformes també poden recuperar totes les informacions que els hem fet arribar avui. Adéu-siau. Comencem amb imatges d'estabilitat meteorològica que ens capta amb el Sior Badosa des de Xanax, mirant cap a l'Alta Garrotxa. El sol i la calor moderada han de ser els protagonistes de la situació atmosfèrica de cara als pròxims dies. No pronostiquem ni ruixats ni tempestes, ni pràcticament nuvolositat. Mapa de símbols de cara a les pròximes hores. Divendres esplèndid, meteorològicament parlant. Lluirà el sol a tots els municipis sense excepció i com a molt amb el permís d'algunes nuvolades de tarda decoratives que tot estirà deixi l'ambient variable en zones més de muntanya, cap a Sant Andreu de la Vola, tocant amb el Ripollès, el Vidranès, la comarca d'Osona, cap al Coll de Canes, cap al Coll de Santigosa, també cap a l'àrea elevada de la Vall d'en Bas, cap al Coll de Bracons i zones altes també de la Vall de Bianya o la Vall del Bac podrien aparèixer aquestes nuvolades sense conseqüències ni repercussions. Sol a la resta de municipis i temperatures sense canvis significatius, mínimes entre els 12 i els 15 graus, dormirem bé, dormirem frescos, temperatures màximes a la ratlla dels 30 graus poden ser una mica més altes a Mieres, a Besalú i a Castellfollit de la Roca, assolint els 32-33 graus de màxima. En la resta de comarques de Girona, divendres d'estabilitat i de sol. Vents de direcció variable, però amb marinades al migdia, que injecten humitat a la costa i al prelitoral. Farà calor moderada, sense excessos, i algunes nuvolades de tarda a la Cerdanya i al Ripollès, que deixarà l'ambient variable, però és molt poc probable que deixin precipitacions. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes amb poques oscil·lacions. Cap de setmana de sol i de calor a tot arreu, de molt bon temps, el sol lluirà amb força a tots els municipis, com a molt alguna nuvolada de tarda per fer bonic, sense més conseqüències. Començarem la setmana que ve amb una mica més de calor i continuarà fent sol, només amb algun núvol de tarda a la Vall de Bianya o a l'Alta Garrotxa Occidental. Observin aquestes nuvolades d'ahir la tarda que creixien cap a la Serra Transversal. Hem començat des de la perspectiva de Xanax mirant cap a l'Alta Garrotxa i volem acabar des de la perspectiva de Xanax mirant cap al sud, cap a la Serra Transversal. Algunes nuvolades per fer bonic que demà es poden presentar d'aquesta manera cap a les zones de muntanya sense deixar més repercussions. Cel acolorit al capvespre de núvols alts i mitjans que ens capten Salvador Moreno des de Maià de Montcal, des del cràter del volcà d'Aigua Negra, aquesta imatge ens la capta la nit a Valèrit, també amb algunes nuvolades de tarda a vespre que no van deixar més conseqüències, des de Santa Maria de Junqueras, que també ens capta la nit a Valeri, aquesta alternança de sol i núvols de tarda, però no hem tingut unes tardes ni molt menys gaire inestables ni gaire tapades, excepte el parèntesis de dimarts a dimecres, i una foto de dimarts a la tarda en què aquests ruixats, aquestes tempestes, feien l'intent d'arribar a la Costa Brava a través del Cap de Creus, fotografia que ens capta l'Enric Navarrete des de l'Empordà. Amb aquesta fantàstica imatge ens acomiadem i donem la benvinguda a aquest cap de setmana que serà esplèndid, meteorològicament parlant, amb sol i amb calor moderada sense excessos. Que vagi molt bé, fins demà!